I com us dèiem a l'inici, aquests dies doncs, Palamós s'ha omplert de molta música amb el so de cobla i a nosaltres ens trobem en aquesta plaça dels Països Catalans, que aquesta tarda s'ha realitzat l'actuació d'avui dels ministres del Raval. I tenim aquí amb nosaltres a la regidora de Cultura, la Núria Boteller. Bona tarda. Bona tarda. Ja fa uns dies que parlàvem, no?, de que teniu una agenda molt plena, sobretot cultural, no?, de música. Veníem també fa uns dies amb rumba i ara amb el so de cobla. Una 8ª edició que entenc que està més que consolidada i que aquí, any rere any, ve molta gent aquí a Palamós per venir en aquest festival. Absolutament, sí, aquesta 8ª edició vam començar dimarts amb un concert a la plaça Josep Cerquell a les 10 de la nit i va ser un ple, o sigui, èxit de públic total. Unes 1.200, 1.300 persones hem calculat, per tant, totes les cadires plenes, les grades de la plaça plenes, amb un concert de l'Arnau Tordera, d'Obeses, que es deia Trifàsic i que anava acompanyat de la Cobla Sant Jordi. I va anar molt bé. Ahir també va ser un èxit a l'Arbreda amb el clàssic de la Ricard Viladasau, el memorial que organitza l'Associació Sardanista, que també són amb qui creem conjuntament aquest festival en so de cobla. I bé, avui a la tarda també hem inaugurat la plaça al Parc dels Països Catalans, que és un nou emplaçament del festival, i continuem aquesta nit amb les anxovetes i la cobla marinada, que faran una fusió d'habaneres i música cançó mediterrània també amb els instruments del so de cobla, que és una mica l'objectiu d'aquest festival, no? Fusionar els sons de la cobla amb moltes disciplines diferents de música per intentar apropar-la a un públic més variat, més jove i no perdre, no, aquesta tradició que tenim tan nostra. No sé si és un dels festivals més potents de música que teniu aquí al municipi. Jo penso que sí, és una aposta de municipi també per diferenciar-nos, no, a l'estiu, ja sabeu, vosaltres aneu voltant per tot arreu, hi ha festivals, tenim molt a prop, al Cap Roig tenim el Portaferrada i creiem que ens hem de diferenciar d'alguna manera i fer-ho amb una música que també és la nostra tradició, però contemporaneïtzant-la i aportant-li aquest valor afegit per apropar al públic, així com també fem amb el Rumba, per exemple. Ja que comenta el Festival Rumba, com ha anat aquesta edició d'enguany? Bé, molt bé, també. Estem molt contents de que tots els divendres de juliol hàgim tingut aquest ritme, no?, que també fa moltes fusions, i tots quatre divendres van anar molt bé, estem molt contents i continuarem també apostant. I amb el so de cobla encara tenim demà fins dissabte amb una aposta molt interessant i una novetat, que el dissabte portem els Playmodes amb un concert que no és un concert, es diu Contorns, i aquí introduïm el que seria la tecnologia per fer unes projeccions musicades, que seria com una espècie de mapping, i en aquestes projeccions es veuran les notes musicals dels instruments de la cobla. Queda encara tot l'agost per endavant. Quina activitat de caire cultural destacaria perquè la gent vingui aquí al municipi? Què tenim més aquí? Ostres, ara s'ha d'aprofitar aquesta setmana amb l'emso de cobla i després també, bueno, sabeu que molt a prop, aquí a Palamós, també estem duent a terme el White Summer, que també és un mercat amb molts concerts que, bueno, que van tenint lloc. Tindrem habaneres també que organitza l'agrupació sardanista i tenim concerts diversos també amb el Quan el sol es pon, que també a la plaça Morada es fan concerts tots els dijous i els diumenges al vespre i en altres emplaçaments del municipi. O sigui que és un no parar, això. Doncs moltes gràcies, Núria. Ja convidem doncs, tots els espectadors a venir aquí a Palamós i a gaudir de totes les activitats. Moltes gràcies. Convidats i moltes gràcies a vosaltres. Nosaltres seguim perquè volem parlar amb un dels protagonistes d'avui del festival amb so de cobla, que són els membres dels ministrals de Raval, que avui a les 7 de la tarda han actuat aquí a la plaça dels Països Catalans, que de fet estava ple de gom a gom i ara, doncs, com podeu veure, ja està més buit. Però, nois, bona tarda. Deia, ara ja està avui perquè ho acaba, però feia molt de goig aquesta tarda. De fet, nosaltres hem pogut gravar imatges i ara de seguida també les podrem anar ensenyant. Bona tarda a tots. Mira, posaré aquí al mig, així podem parlar i us presento a tots. A veure, començarem de dreta a esquerra. A veure, en Jordi
en Jordi Palet, autor i director de l'espectacle. Bona tarda. Hola, què tal? També tenim a l'Alba Valldaura, actriu de l'espectacle, que l'hem pogut veure aquí a dalt de l'escenari. Bona tarda. Bona tarda. I en Carles Llongueres, que és músic, no?, dels Ministrils del Raval. Bona tarda. Bona tarda, un de la colla. Perfecte, doncs mira, començarem una miqueta a veure, a preguntar-vos avui què ha pogut gaudir la gent que heu estat aquí de l'escenari, una horeta i alguna cosa, no? Heu estat una horeta. Aquí, que tenia molta gent de totes les edats, han vingut a veure-us. Què han pogut gaudir avui? Doncs la Filomena del Se'n va al mercat és una barreja entre música tradicional i cuina o aliments de proximitat, no? I és una història, una evocació d'una dona que recorda la seva tieta i les vivències que havia compartit amb la seva tieta quan ella era petita. Mm. I és un espectacle entre humorístic i tendre i amb un punt reivindicatiu per la cosa del quilòmetre zero i tot això. Per tant, la música tradicional i l'alimentació, com comentaves, van agafats de la mà en aquest sentit. Sí, sí, sí. És l'encàrrec, diguéssim, és aquest, no? La proposta és aquesta. I mentre la música va acompanyant, hi ha una protagonista, no?, que està aquí de l'escenari, que en aquest cas ets tu, no?, que estàs aquí. Quina és la teva funció? Qui és la Filomena, si no m'equivoco? De fet, són tres protagonistes. Tres, no? És a dir, l'Alba, que és aquesta noia senyora, no?, doncs que va estressada per la vida, perquè tenim una vida últimament que ens enganxa, no?, amb el cul, i que se n'adona a través de com agafa la forquilla i recorda la seva tia Filomena, el segon personatge, no?, que és el que estava explicant el Jordi, i la tia Filomena doncs aboca aquest record a ella, amb ella, i com li ensenyava, calma, tranquil·lament, anem a cuinar a foc lent i fent xup-xup, no? I si pot ser escoltant alguna melodia. I llavors hi ha aquest tercer personatge, aquesta Alba, aquesta noia estressada de gran, però de petita, com comparteix aquesta vida amb la Filomena. I aquests tres personatges són una mica el fil conductor de la història i comparteixen escenari amb els Ministrils del Raval. Una música que acompanya aquest espectacle. Quin tipus de música i estil, no? Entenc que dins del festival es pot deduir, però una miqueta, què és el que trobem en aquest espectacle en si, pel que fa a la música? Bé, totes les peces que hi ha són música tradicional, o sigui, poden ser ballets, que molts d'ells s'han tocat i amb coble, s'han ballat amb els esbarts, hi ha cançó tradicional, i bàsicament doncs, ens nodrim d'això. Tot és música tradicional, ja sigui cançó, ja sigui ballet, o qualsevol música d'aquestes. I creus que poder fa falta més que la gent conegui aquest tipus de música, sobretot entre els més joves? Home, sí, però bé, per això aquest festival que hem vingut amb So de Cople compleix aquestes funcions. Jo crec que lliga les cançons antigues, algunes tocades en plan modern i amb propostes noves, amb instruments nous, i bé, el nostre en tot cas era per un públic familiar, com hem dit, des de nens, però fins a grans. Els grans sempre ens han dit que amb el nostre espectacle s'ho han passat molt bé, i als petits també els agrada, a més els crida molt l'atenció els instruments que portem, que sigui la gralla, la tenora, el saxo, la tuba, el fiscorn, la percussió, l'acordió, és que tot els agrada. I aquest espectacle no només està avui aquí a Palamós, no sé si durant l'estiu estarà a algun altre lloc o no, a veure qui m'ho pot explicar. Cap a la tardor, al setembre, sí, en portem ja molts, perquè és un espectacle que el vam estrenar el 2020, per tant... Més que consolidat i, per tant, s'entén que té èxit i que la gent, doncs, rere any vol venir-lo a veure. Sí, sí, l'hem anat fent. I ara a la tardor en tenim uns quants més, sí, sí. No sé si hi ha alguna gent, si us en recordeu, perquè la gent s'apunti a la gent d'alguna edat en concret. Això? A Cambrils, anem a primera setmana de setembre, anem a Cambrils, i la segona setmana de setembre tocarem a casa, a Terrassa. Que ens passa que molts dels que no van poder venir a la primera actuació, perquè érem en època pandèmica, i a més també va haver el temporal de la Filomena, i va venir gent, però no tota la que voldríem. A part d'això, criatures que ja han crescut, perquè ja fa 3 anys, i aleshores doncs, hi ha criatures que ara tenim un públic nou. Per tant, ara al setembre, quan anem a Terrassa, a l'Auditori Municipal, doncs volem acollir tot aquest públic nou. Molt que tenim. Bé. Molts entrebancs durant aquests anys, però per fi doncs podreu acollir, no?, tot aquest públic que comentaves, que segur que estarà molt content de poder-vos escoltar. No sé si teniu algun altre espectacle també, o de moment només feu aquest.
A veure, el Ministeris del Raval som un grup de música tradicional que fem balls populars a la plaça, balls i danses, balls de parella, danses de grup, també fem cercaviles, però com a espectacle infantil és aquest el que portem. Després també participem moltes vegades amb el tema de la Fira Modernista de Terrassa i en altres llocs, perquè ara fires modernistes se'n fan a molts llocs, aleshores també tenim un repertori específic de música de l'època modernista. Li volia comentar, clar, vosaltres fa molts anys que esteu en aquest món, no?, de la cobla. Una miqueta com ha anat canviant aquest món? Ui, bueno, home, ha anat canviant cap a bé, perquè es nota també que puja molt, per sort, puja molt jovent tocant instruments tradicionals, tant de cobla com que no siguin de la cobla, molts instruments tradicionals que els toquen molt bé. O sigui, el jovent surt preparadíssim. Però, aviam, nosaltres hi ha una part del nostre grup que són músics de cobla, els altres no. Però també ens agrada aquesta barreja, perquè som mig banda, mig cobla i l'acordió, que una mica ho lliga tot. I això sempre ens han dit que a la gent els agrada molt, perquè sempre hi ha algú que li agrada algun dels instruments que toquem. Bé. Doncs moltes gràcies. El que farem abans d'acabar, què us sembla si enviem un missatge a tots els espectadors perquè vinguin a veure-us en algun d'aquests aquestes dates que comentàveu que teniu de cara a la tardor? Doncs això mateix, doncs que l'espectacle La Filomena se'n va al mercat ens continuarà el seu viatge al setembre a Cambrils, el 6 de setembre, si no m'equivoco, i el 15 de setembre a l'Auditori de Terrassa. Així que veniu, que és xulíssim. Perfecte, moltes gràcies als tres. A nosaltres el que farem és seguir parlant d'aquest festival amb so de cobla aquí a Palamós, que va començar aquest dimarts i acabarà el dia 10 d'agost, i ho farem amb l'Adrià Baufo, que és el director artístic d'aquest festival. Bona tarda, comentàvem amb la regidora, no?, que és un festival, podem dir, més que ja consolidat, 8a edició. Per tant, quin és l'objectiu de tot plegat? Bé, sí, com dius, és un festival ja consolidat, 8 anys, 8 edicions, molta música que ha passat, moltes propostes, molts projectes. Per tant, una mica ja tenim l'objectiu del festival, quin ha de ser, cap on hem d'anar, no? Que l'objectiu és presentar i perseverar amb el que seria la tradició, ensenyar, continuar explicant-nos, no?, perquè hi ha molta gent que potser a vegades no acaba de conèixer el so de la cobla amb la seva tradició, i això ens agrada també presentar-la, però sobretot una mica els objectius principals del festival és mirar sempre de cares al futur i, bueno, generar nous projectes i estimular els creadors del nostre país a que s'atreveixin a fusionar-se amb el que seria el so de la cobla. I quin és aquest so de la cobla? El so de la cobla serien el so dels instruments que formen la cobla, no? La cobla és una formació molt antiga, que té molts anys, que ha viscut diverses transformacions, no? Va començar sent el que anomenàvem la cobla de tres quartans, això estem parlant de més de 200 anys, tres quartans, per què? Perquè era una formació que estava formada per tres músics que tocaven quatre instruments, que era la tarota, el sac de gemecs i el tamborí flabiol, que aquest era el músic que tocava dos instruments a la vegada, no? Això va patir una sèrie de transformacions de la mà de Pep Ventura, gràcies a la creació de la tenora, estem parlant de 150 anys enrere, més o menys, i va esdevenir la cobla tal com la coneixem avui en dia, no? Una formació orquestral d'11 músics, on els instruments tradicionals serien això, tenores, tibles, el fiscorn, el flabiol, no?, com a instrument propis d'aquí. Després també hi ha trompetes, trombons i contrabaix, no? Pues el so de la cobla serien això, els instruments propis nostres, com serien la tenora, el tible i el flabiol i el fiscorn, principalment, no? Des del festival voleu arribar a tots els públics i intenteu de fer una programació amb espectacles, podem dir, més atractius, més atrevits. Si no m'equivoco, és així, no? Sí, tenim una forquilla d'espectacles molt variada per això, no? Perquè nosaltres sempre diguem que per ser originals no podem perdre mai de vista els orígens, no? I per això mantenim una mica aquesta mirada cap al que seria la tradició d'una manera molt seriosa i rigorosa, però, com bé dius, una mirada cap al futur. Per tant, com es pot veure amb les diferents programacions que hem tingut al llarg d'aquestes 8 edicions i la d'aquest any mateix, hi trobarem sempre estils molt diversos, no? Com, per exemple,
aquest any el concert inaugural amb Arneu Tordera, no? Aquest espectacle trifàsic en el que vam poder viure una mica aquestes diferents parts. Vam escoltar tradició, vam escoltar música molt vanguardista i vam escoltar música amb veu també molt trencadora. Després aquest any també clausurarem amb un espectacle totalment trencador, que és un espectacle d'art digital, art visual, que bé, que a través dels processos algorítmics generarem música, i aquesta música la farem amb el que serien instruments tradicionals com tenores i tibles, i bé, això serien com els dos extrems del festival. Després també hi trobem fusió amb música funky, sol, a través del so de la cobla, espectacles familiars, que també introduïm aquests elements sonors de la cobla, o l'espectacle de les anxovetes, no?, que també per primera vegada, després de més de 10 anys de formació del grup, es fusionen amb el que seria el so de la cobla. Per tant, veiem una programació molt eclèctica. Les anxovetes precisament actuen avui a les 10 del vespre, molt a prop d'aquí. Si vols recordar per als espectadors que es vulguin animar, que avui encara tenen temps de venir a escoltar una actuació. Sí, els concerts són totalment gratuïts a les 10 del vespre a la plaça Josep Cerquella, un lloc que s'hi està molt bé, que hi ha espai per tothom, ningú es quedarà sense cadires, ja que hi ha com aquelles grades naturals que es poden seure allà, i si no també tenim moltes cadires. Sempre hi sol haver-hi moltíssima gent, és cert, que funciona molt bé l'espai, i avui a les 10 hi trobaran les anxovetes amb la cobla Marinada, amb uns arranjaments extraordinaris de Vicenç Martín, com sempre tot el que ell fa, i segur que serà un concert on hi tindrem molta afluència de públic. Comentava abans la regidora que enguany heu apostat per diferents escenaris, per exemple aquest, si no m'equivoco, és un dels nous. Sí, aquest espai és un espai que ens ha agradat molt sempre i no havíem encara trobat l'espai per poder-nos-hi posar, i treballant amb l'Ajuntament vam decidir que aquest era l'any de posar-nos-hi. Un espai que funciona molt bé, ja que tenim, ostres, com aquesta sombra natural pels arbres, acústicament també ens funciona molt bé, tenim un parc per nens que també està bé que hi sigui, no?, i dona aquesta sensació de carrer. A vegades quan fas un espai i fas un concert al carrer és com que sembla que el soroll pot despistar, però a nosaltres també ens agrada integrar-lo dins a l'ambient sonor que generem, no? Ja que originàriament els instruments de la cobla estaven pensats per ser tocats a l'aire lliure, no? Per tant, és un espai ideal per al festival amb so de cobla. M'imagino que com a director artístic ja està pensant en la programació de l'any que ve, sí. Ja treballant. No sé si costa trobar grups de cobla. El que costa és trobar projectes de formacions de cobla. N'hi ha moltes, n'hi ha moltíssimes i amb molt de nivell. Per això podem permetre'ns el luxe de fer tots aquests experiments, ja que a nivell tècnic són molt complexes, no?, a nivell instrumentístic, però ara el nivell que hi ha és altíssim. Sí, estem treballant ja de cara a l'any que ve. És cert que tenim ja algunes propostes que seran molt, molt, molt xules de cara a l'any que ve. I costar-nos és això. El que ens costa a vegades és trobar propostes que siguin del tot trencadores, no? I potser més inèdites, no sé si busqueu també aquí a estrenar algun espectacle. Sí, sempre s'estrenen perquè produïm des del festival també, no? Fem diverses, sempre dues o tres produccions pròpies del festival, doncs fem que són estrenes absolutes, no? I d'altres que sí que ens venen estimulades per altres grups que ja ells de forma natural diuen volem fer aquest espectacle, però que també volen que l'estreno sigui aquí al Festival amb so de cobla, ja que els hi dona més cartell, és un bon lloc per poder presentar les propostes. Doncs moltíssimes gràcies, Adrià Bauzó, director artístic del Festival amb so de cobla, molts èxits, i recordem als espectadors que avui a les 10 tenen les anxovetes a la plaça Josep Cerquella, però que fins al 10 d'agost encara poden anar escoltant-ho. Anar escoltant coses. Els recomanem que vagin a www.amsodecobla.cat i allà poden consultar tota la programació, i si no, per Instagram, que és totalment directe. Tot gratuït, excepte un dels espectacles. Ah, exacte. Doncs moltes gràcies per acompanyar-nos aquí i poder, doncs, explicar més detalls, no, d'aquest festival. Moltes gràcies. A vosaltres.